Benvinguts a Parlem de Ciència, benvinguts a un nou vídeo del canal. Segurament la majoria, si us dic 3,14, us sonarà d'alguna cosa. Vale, sí, ho posa el títol. Però bueno, deixeu-me fer la pregunta retòrica. Efectivament, aquest és el número pi. Avui, a Parlem de Ciència, parlarem sobre el nombre pi. Què és el nombre pi? Qui va descobrir el nombre pi? Qui és el senyor Pi? Per què Pi és 3,14 i no és 84? Som-hi amb el vídeo! Segur que tots en sabeu dir el nombre Pi amb dos decimals, bàsicament perquè us l'acabo de dir, 3,14. Alguns potser me'l sabreu dir amb 4, 3,1416, i d'altres amb 5, 3,1415, 9. Però poder hi ha gent més avorridota que coneix 10 decimals del número pi, d'altres 100, i perquè us en feu una idea, el rècord Guinness de recitar decimals del número pi està amb 70.000 decimals. Una borrada. I per què passa això? Doncs això passa perquè el número pi té un nombre de decimals infinit. I us preguntareu, per què el pi? Qui és el senyor Pi? Doncs el senyor Pi no és ningú. El nombre pi es diu pi i s'associa amb aquesta lletra grega perquè aquesta lletra és la inicial de les paraules perímetre i perifèria. D'aquí aquesta associació de la lletra grega pi amb el número 3,14, 15, 9, etc. De fet, va ser el 1706 William Jones el primer que va proposar aquesta associació de la lletra grega amb aquest número, però no va ser fins al 1727 que un matemàtic que potser us sona una mica més, Leonhard Euler, el va popularitzar. D'aquesta manera potser us penseu que el número pi és un nombre recent, us he dit 1700 i 1727, però això no és del tot cert. És bastant recent aquesta associació del número pi amb aquesta lletra, però el nombre pi ja fa molt de temps que s'ha intentat trobar. Primer us haig d'explicar, però, què és el nombre pi. I us ho explicaré d'una manera molt senzilla perquè després aprofundirem una mica més. El nombre pi és la relació entre el perímetre d'una circumferència i el seu diàmetre. I això ja ho van descobrir els egipcis. I tenim proves aquí, aquest manuscrit. És un manuscrit que hi ha uns 50 problemes fets pels egipcis, 50 operacions matemàtiques, i entre elles intenten trobar la relació entre el radi, o el diàmetre, i el perímetre d'una circumferència. El que passa és que els egipcis van arribar que aquesta aproximació era 3,16, no molt aproximada. No va ser fins al 250 abans de Crist, més o menys, que un tal Arquímedes, que segurament us sona, va fer una aproximació molt més similar. El que va fer Arquímedes és intentar descobrir el valor del perímetre d'una circumferència aproximant-ho a dos polígons regulars. En aquest cas, va agafar un polígon regular de 96 costats i va fer l'aproximació interior i va agafar el mateix polígon de 96 costats però intentant fer l'aproximació exterior. D'aquesta manera, Arquímedes va arribar a la conclusió que el nombre pi era 3,1416, una aproximació que seguim fent servir actualment. Però no va ser l'únic. Uns 500 anys després, cap al 250 després de Crist, un matemàtic xinès, Liu Hiu, va arribar a la mateixa conclusió. Mètode científic! Després d'Arquímedes, però, hi van haver altres matemàtics, alguns bastant famosos, com Fibonacci o Leibniz, que també van intentar trobar aproximacions més exactes a aquest número pi. Però no va ser fins a l'arribada del món computacional dels ordinadors que s'han pogut trobar més nombres decimals d'aquest número. I actualment el rècord el té Google, com no, i la doctora Haruka Iwao, que van aconseguir trobar la friolera de 31 milions de decimals del nombre pi. Però vejam, Ferran, ens has explicat què és la relació entre el perímetre i el radi, que han trobat 31 milions de decimals i que Arquímedes va trobar una manera d'aproximar aquest número, però per què 3,14 i no 84?
Per què el número pi no pot ser 84? Doncs és molt senzill i ara mateix us faré una prova molt tonta, no sé si gaire ben feta, de per què el nombre pi és 3,1415,9. Recordem que el perímetre és tota aquella longitud que fa al voltant d'un cercle. D'aquesta manera, el diàmetre són aquelles línies que van d'un costat a l'altre d'aquest cercle passant pel centre i el radi és la meitat del diàmetre. D'aquesta manera, si nosaltres tenim una circumferència de diàmetre igual a 1, fem rodar per una línia, aquesta circumferència haurà fet tota la seva volta justament en el punt 3,14159, que és el nombre pi. Si aquesta circumferència hagués estat de 2 de diàmetre, aquesta hagués fet tota la volta justament en el punt 6,28. Això és el nombre pi i això és la relació entre el perímetre i el radi d'una circumferència. Sabent això, si agafem la fórmula, per exemple, d'una circumferència, que és el perímetre és igual a 2πr, si fem 2r surt el diàmetre, per tant, el perímetre d'una circumferència és pi vegades el diàmetre. Si aquest diàmetre és 1, doncs, evidentment, el perímetre seran 3,1415,9. D'aquí ve el número pi i per això és 3,14 i no pot ser 84. Doncs bé, fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat, espero que ara sapigueu d'on prové el nombre pi. Recordeu que si us ha agradat li podeu donar el like. Si em teniu algun comentari a dir, donar feedback o el que sigui, a sota teniu comentaris, podeu entrar a les meves xarxes socials, us podeu subscriure i moltes gràcies per haver-lo vist. Ens veiem al proper vídeo i adeu! Sábado por la mañana, caliente sol de verano y cielo sin nubes, ni una nube, corriendo calle abajo, saludando a mi